l'avi humil de qualsevol diner, per l'avi humil de cadira baixeta, per l'avi humil de butxaca dolguda, per l'avi humil, funciós, exacte. En arribar a la festa del poble, des d'un cantó, humil, la contemplava. Prenia pols, parlava amb cortesia, deixava el pas primer a les seves. Per un amor de les festes del poble, entre aquell fum o l'olor de l'estable, per un amor de carrers enramats, amb els coets i fulles de dolçall, jo dic un nom de singular grandària. Jo dic el nom dels carrers de Godella. Jo dic un nom amb olor de paelles. Jo dic el nom d'Ignasi Pinafre. Havent-lo dit, s'empleguen els balcons. Canta el riu, jo fum del tabalet. Canta un enyor de clavari major, el ciri gran, la dama i les banderes. Jo dic un nom i dic fundació. Traços humils al cantó de la festa. Els carros grans que arriben a la platja. Les fulles grans de la festa del corpo.